És el segon càncer més mortífer. L'any passat es va cobrar la vida de 320 persones a les Illes. Fa també un dels que té major probabilitat de cura, de fins a un 90% si es diagnostica a temps. D'aquí la importància, diu l'Associació Espanyola contra el Càncer, que el programa de detecció precoç del càncer colorectal s'extengui a tota la població de risc. Fins ara instal·lat només a Inca, Menorca i les Pitiuses. Tan sols cobreix un 30% de la població de risc. Homes i dones d'entre 50 i 69 anys. A persones d'entre 50 i 69 anys, sense antecedents familiars ni personals de càncer de còlon i sense símptomes de càncer colorectal. El sistema que s'utilitza és un sistema molt senzill. S'utilitza un kit de detecció de sang oculta femta, que és un kit molt petit, molt fàcil d'utilitzar. Es recull una mostra que es recull a casa, s'entrega en el centre de salut i això es fa un pic cada dos anys. Cada any es detecten a les Illes 800 casos nous. A cada ronda que es deixa de fer a Son Espases, Sollats i Manacor, lamenten, es deixen de diagnosticar 368 càncers i 1.500 pòlips d'alt risc. Els pòlips del colon són lesions benignes que necessiten més o menys de mitjana 10 anys per arribar a donar peu en un càncer. I això significa que tenim 10 anys, durant els quals el que tenim són pòlips, que no donen símptomes, però sí poden donar positivitat en una sang oculta femta. La gran majoria dels casos de càncer de colon que diagnostiquem per sintomatologia, mal de panxa, sanats, el que sigui, estan generalment en estadiatges avançats. Els tractaments són molt més complexes, els tractaments són molt més costosos per la persona, tenen molt més impacte damunt del pacient, damunt la família, damunt la societat. Si nosaltres som capaços d'adelantar el diagnòstic, estem evitant que aparegui el càncer. El sobrepàs, la manca d'exercici, la presència de tabac i alcohol i una dieta rica en greixos són els principals factors de risc d'una malaltia que cada any afecta a 35.000 persones només a Espanya.